a mí m'agradaria saber, Marta, què opines sobre que en el 2011, és una pregunta no és d'àmbit local, però bueno, el Partit Socialista i el Partit Popular se juntaren per a canviar un article de la Constitució sense comptar els grups parlamentaris i tampoc utilitzaren un referèndum que ho haguem pogut fer. Tu m'agradaria saber la teva opinió sobre aquest acte del Partit Socialista. Si penses que és un colp a la Constitució o a la democràcia, o penses que era necessari. No és una cosa de la que em sento orgullosa, en absolut. Podem explicar, en política es pot explicar quasi tot, però no sempre amb arguments sòlids, d'acord? Podem explicar que era una situació d'emergència, podem explicar que la crisi ens afectava de manera molt greu i molt forta, podem explicar que era necessari controlar el gasto, perquè al final aquesta modificació de la Constitució de la que tu en parles, per a qui no estiga en el context, es va fer per a limitar la capacitat d'endeutament de les administracions públiques, d'acord? Podem explicar això, fins i tot. Jo crec que en qüestions tan importants com aquesta s'ha de buscar el màxim consens possible sempre. Sempre. És a dir, governa el PP, governa el PSOE o governa qui governa. Que dos partits, per ser els majoritaris, tenen capacitat per a fer-ho? Sí, les regles ho permeten, per això ho van fer. Les regles del joc ho permeten, per això ho van fer. Però jo soc partidari de buscar sempre consensos més amplis.